Ni organizar un referéndum, ni declarar la independencia son delito. No, está en el Código Penal, no es delito. Y entonces dice, ¿qué buscamos? Bueno, pues nos inventamos la rebelión. Y te puede encontrar que por hacer algo que no es delito, indirectamente con construcciones muy raras, pues acaba en la cárcel con una condena considerable. Porque yo creo que el aparato de Estado, el aparato judicial, está decidido a utilizar este caso como un escarmiento. Nos dice su nombre y apellidos, por favor. José Luis Trapero Álvarez. Durante los días 20 y 21 de septiembre, era usted la autoridad máxima dentro de los Mossos d'Esquadra en Barcelona. Sí, policía. ¿Qué conocimiento tenía usted de los registros que se iban a hacer ese día en Barcelona? Debían ser las 8 menos cuarto de la mañana, que me llama un compañero a través de los medios de comunicación que empieza a hablarse de que hay unos registros en centros oficiales de la Generalitat. Bon dia, són les 8. Tenim a la Guàrdia Civil entrant a la Conselleria d'Economia. Está situada a Rambla, Cataluña, Gran Vía. Están en marcha nuevas operaciones de la Policía Judicial con registros a esta hora de la... Una operació a gran escala contra la majoria de departaments de la Generalitat per impedir el referèndum de l'1 d'octubre. Jo recordo aquell matí de 20 de setembre i sentir que era un moment d'excepcionalitat, sentir que estàvem visquent un moment històric. Han detingut el secretari general, que han detingut el secretari d'Hisenda, el Josep Maria Jové, el Lluís Salvador, i que han entrat a dins de la conselleria. Hi ha una conjuminació de coses que s'ajunten, no? Moltes coses. Jo crec que és la primera autoconvocació massiva que es fa sense preavís. Hi havia a diferents llocs de la ciutat concentracions espontànies, no crec ni que estiguessin convocades, o potser estaven convocades per la xarxa. Abans de fer cap tipus de crida pública, moltíssima gent ja estava al carrer. Entraven missatges per tot arreu i vaig pensar que alguna cosa estava passant, potser perquè portàvem un mes de setembre en què estàvem en alerta contínuament. El govern espanyol demanava uns certificats setmanals i em sembla que era el 13 o el 15, el govern de Catalunya va decidir de no enviar-los més. Aleshores, això va disparar un acord del Consejo de Ministros, conforme hi havia una no disponibilitat de crèdit, el govern de Catalunya va presentar un recurs, hi havia una creixent escalada de tensió i el dia 20 esclata tot. És un dia molt complex pels Mossos d'Esquadra. Hi ha diverses entrades a Bigues i Riells, a Sabadell i altres punts de Barcelona. No hi ha una previsió perquè ningú havia explicat a Mossos que es faria aquest tipus de dispositiu. Amb recursos ordinaris s'havia de fer front a una situació extraordinària. Vaig veure que havien entrat a registrar la Conselleria d'Economia i aleshores, espontàniament, una colla d'amics vam dir ens trobem allà baix. Rambla, Catalunya, Gran Via. Sento per la ràdio quan em desperto les notícies i me'n vaig cap allà, com tothom. Me trobo el Jordi Cuixart i el Jordi Sánchez. I la primera conversa amb el Jordi Sánchez és dir ens n'hem de fer el càrrec nosaltres perquè si no això es pot desmadrar. El dia probablement serà llarg. Us demanem màxima tranquil·litat. Us demanem sempre actitud no violenta. Ens volen provocar. Anem a demostrar que anem a defensar les institucions d'aquest país amb democràcia. Que es quedi aquí un bloc i l'altre cap a Gran Via. Degut a la llei Mordassa, tan restrictiva i tan agressiva amb manifestacions no notificades, la pròpia Assemblea decideix que prendrà aquesta responsabilitat i a partir de 11:15 es comença el procés de notificar una mobilització a Gran Via amb Rambla Catalunya. Qui es fa càrrec de la situació és la intendent Teresa Laplana, malgrat no estar de servei. I, per tant, és una paradoxa que aquell dia, que podia haver justificat la seva absència perquè no es trobava bé, s'ofereix de manera voluntària i al final acaba imputada. A las 9:15 llega un escrito de la Guardia Civil, ya nos pide que se proteja, digamos, la parte central, la parte de acceso, un espacio de 40 metros,
Cuando la intendenta llega allí estamos hablando de que hay entre 700 y 1000 personas. La intendenta y el equipo de brigada móvil que hay allí valoran que cualquier acción tendente a entrar para desplazar a la gente hacia afuera provocará un problema de orden público importante. No está habiendo ningún tipo de altercado desde el punto de vista personal. Además, se permite la entrada y salida de trabajadores, que eso ocurrirá durante toda la mañana, y si se protege la entrada, evidentemente, la valoración que hacemos en el centro de mando és en la misma línia. Ja hi havia molta gent a l'entrada, molta gent. Aleshores jo anava entrant i anava dient que treballava allà. Entro, em demanen que m'identifiqui, li dono el nom, soc treballador, pujo a la 6a planta, ja hi havia molt moviment i molta tensió, no? Vaig anar a la Conselleria d'Economia, tothom estava consternat, preocupat, atabalat, tot eren rumors. Al cap de poca estona d'estar allà vam decidir penjar alguna pancarta. Jo crec que era un còctel entre el drama que estàvem vivint, perquè teníem companys que els havia agafat la Guàrdia Civil, i al mateix temps l'excitació de veure una concentració popular, espontània, pacífica, festiva. Quan jo vaig arribar, cap a les 10, em vaig posar a esperar els meus amics, però no ens trobàvem, perquè hi havia moltíssima gent. I en un moment determinat, una voluntària de l'assemblea que em coneix em va dir: Eva, tinc una armilla, si no t'importa, que necessitem voluntaris, perquè anem a fer un corredor d'accés a la conselleria perquè la gent pugui entrar i sortir. Els Jordis tenien un paper, diguéssim, de mediadors. Ells van ser els primers que van oferir-se a parlar amb la Guàrdia Civil, la secretària judicial i els Mossos d'Esquadra que ja estaven allà. A nivell de l'estat espanyol, no és el sistema tradicional de tractar les mobilitzacions. I, per tant, a hores d'ara encara no s'ha entès la seva funció per part de molts estaments, no només del món policial. Cualquier concentración, el 12 de octubre, el 11 de septiembre, los sindicatos de no sé qué, desde la unidad de mediación se buscan interlocuciones para minimizar las consecuencias sobre la ciudadanía. Y es verdad que las personas que están mediando, visto desde fuera, pues claro, son los representantes de los manifestantes. Pero no quiere decir que esas personas son los que están provocando, al revés. Ese tipo de personas con frecuencia son los que evitan incidentes. Com que el servei d'ordre el va facilitar l'ANC, el Jordi Sánchez tenia un paper cabdal a l'hora d'organitzar el passadís per poder entrar a la conselleria. Per allà s'havia de permetre, en principi, l'arribada d'en Jové, acompanyat per la Guàrdia Civil. Cuando nosotros ya teníamos hecho el pasillo para entrar, no tenía todos los detenidos allí. Y cuando nos dicen que los tiene, entonces la exigencia era entrar con vehículo. Y eso sí que le dijimos, con los miles de personas que había allí, el vehículo no puede entrar. Por tanto, el ofrecimiento era que entran andando por ese pasillo que habíamos formado y esa línea policial. Y es Guardia Civil quien dice, no hay más problemas, lo haremos con testigos. En los registros tiene que haber testigos, para que en un registro virtual la policía no diga, se saca una pistola, pone, acabamos de encontrar una pistola. Tiene que haber un testigo. En un espacio así público, pues es suficiente con que se utilice a un funcionario. Hi havia un testimoni que em sembla recordar que era l'assessor jurídic del departament i el que registren és tot, és a dir, registren l'ordinador i miren molts papers, tots els papers que tenien, en aquest cas el secretari, la directora de serveis, que són els dos despatxos que entren. La gent sentia que estaven envaint les nostres institucions i que potser el referèndum de l'1 d'octubre estava en perill. El govern de Catalunya ha estat objecte avui d'una agressió coordinada per les forces policials del Ministeri de l'Interior del govern espanyol amb l'objectiu d'impedir al conjunt dels catalans que es puguin expressar en llibertat i en pau el dia 1 d'octubre. No acceptarem un retorn a èpoques passades i no acceptarem que no ens permetin decidir les èpoques futures de llibertat i de democràcia. Bon dia i moltes gràcies. Vam rebre l'avís per algunes de nosaltres desplaçar-nos a la Conselleria d'Economia i hi vam anar la Gabriela Serra, l'Eulàlia Reguant i jo. Hi havia moltíssima gent, milers de persones que estaven ja a tocar de la porta d'entrada de la Conselleria
A l'exterior hi havia 4 Mossos i la Guàrdia Civil que vigilaven que la gent no entrés a dins. I els polítics feien un segon cordó de seguretat i en un primer moment jo el que vaig veure és que hi havia 2 cotxes de la Guàrdia Civil aparcats just a la porta, just a l'entrada, i que a sobre, pujats als cotxes, hi havia tots els mitjans de comunicació. Sempre se parla com si dalt del cotxe hi haguessin pujat unes menes d'assassins violents disposats a fer una massacre. I la veritat és que les primeres hores eren periodistes, perquè era normal, tenien un angle fantàstic, no? Confirmació, la CUP ha enviat un tuit dient atenció, membres de la Policia Nacional encaputxats envolten... Nacional estan envoltant la seu de la CUP en aquest... Ens informen que hi ha 10 encaputxats que han agafat uns cartells aprofitant que un cotxe estava carregant. Que ens han tirat la seu on estem a la Guàrdia Civil. L'Eulàlia Reguant ens avisa a la Gabriela i a mi que havíem rebut un missatge que ens deia que la Policia Nacional estava intentant entrar a la nostra seu. I ens vam trobar que els nostres treballadors estaven a dins tancats. Estaven els antiavalots i després hi havia aquests que van encaputxats, que són els que van a requisar coses en aquesta seu. Però hi ha un moment just al principi, quan ja es comencen a acumular moltes persones, que desplacem, que recuperem la seu, per dir-ho així, i aleshores hi ha una crida col·lectiva a la calma i a resistir pacíficament, i aquí és quan s'estableix el primer diàleg. El diàleg al principi molt impossible, perquè aquesta gent pensava que a dins hi estava la policia. El primer debat és dir, a dins no hi ha ningú perquè no han deixat entrar ningú i a més ningú ha ensenyat cap ordre judicial. Si tu entres en aquest local sense ordre judicial, ens veiem als jutjats, perquè és un delicte flagrant contra drets fonamentals, civils i polítics. I era el David Fernández parlant amb ells i els estava demanant qui era el jutge que havia ordenat entrar a la seu de la CUP i no hi havia ordre. La Policia Nacional estava intentant entrar il·legalment, sense autorització judicial, a la seu d'un partit polític. Entrar en la sede de un partido político sin orden judicial es un delito grave. Perquè aquí ningú té si hi ha ordre judicial. Si no hi ha ordre judicial, d'aquí no es vol ni Ell demana comprovar que no hi ha ningú a dins de la seu i ell sol creua la gent, mira pel finestral i veu que la primera avançada del local, que ja són 20 persones que estan resistint també, que han tancat les 2 portes perquè no hi entri ningú. El senyor que buscaven, que és l'agent del Cos Nacional de Policia, no el troba i aquí no sap si no hi ha ordre. Si no hi ha ordre... No passaran! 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 Moment, silenci! No tensionem més del compte. Si és il·legal, no passaran, però no passaran perquè cridem molt, sinó perquè estem aquí. No cal generar el crit i la tensió per justificar perquè carreguin i els hi quedi bé a sobre. Vale. No tinc veu, però l'objectiu... Se'n van? Se'n van. Però l'objectiu és guanyar. Deixeu-nos un espai, vale? Anem enrere i fem un espai que treuen el cotxe. Vale, va. Anireu per allà? Aquest comandament policial ordena la retirada, 200 metres, i acordem que fins que ningú ensenyi una ordre judicial al local de la CUP no entra ningú.
Hi havia en l'ambient una sensació entre barreja de cop d'estat i de revolta per part de la ciutadania, no? Que entraven a regirar una conselleria, doncs no va ser plat de l'agrat de ningú. I això jo crec que va ser un catalitzador perquè la gent es mogués cap allà i digués, bueno, a veure què passa, i exercís el seu dret fonamental de manifestar-se, perquè suposo que aquest dret el tenim. Per primera vegada en 40 anys de restitució de la Generalitat s'estava intervenint completament a la màxima institució que tenim al nostre país i amb el símbol que significa, no? Tant l'Assemblea com Òmnium, com les altres entitats, estan d'acord a, com a mínim, fer un comunicat en contra d'aquesta invasió de les oficines de la Generalitat. Molts col·lectius, des dels principals sindicats majoritaris d'aquest país, comissions UGT, organitzacions de tota mena, surten de forma unida en una roda de premsa dient, escolteu, això és inadmissible. Tu han dit, eh? No. Nosaltres sí que he parlat amb l'advocat d'en Jové i crec que perfectament pot renunciar al dret a ser present a l'escorcoll. Vale, perfecte, sí, s'ha lligat, ens han preparat una trampa a la Guàrdia Civil de Collons. Jo quan he arribat, nosaltres hem obert un passadís suficient. No em deixaven entrar quan m'ha vist l'intendent La Constitution de 1978, aujourd'hui, l'État l'a cassée. C'est fini. Et maintenant, c'est à nous de... Ja el que he dit, un xantatge. Per tant, escolta'm, hi havia tres de mediació de Mossos que intentaven pal·liar, però al final no... Sí, estan molt nerviosos, molt. Han deixat els cotxes abandonats i ara els volen desbloquejar. I han sacrificat l'entrada del detingut perquè el que ens han demanat els hem ofert fer un passadís. Els hem fotut un passadís que podien entrar. Al Departament d'Economia. Sí, i ara diuen no volem el passadís, volem recuperar els cotxes. I després volem que la gent se'n vagi tota la calçada lliure. O sigui... No ho he vist, és que és impossible, és a dir, Gran Via... No, però molta és molta gent, molta. No, nosaltres hi hem fet molt bé un passadís que s'ha fet, perquè la gent és molt bona gent, però quan posem quan surt un guàrdia civil per al cotxe, la Guàrdia Civil està molt preocupada. Sí? Sí. La negociació ha anat fatal. O sigui, els hem fet el passadís, que és el que ens demanava el Trapero, perquè entenia que ho demanaven. Sí, tu has fet els deures, sí. No els hem fet, jo ens per un passadís, que era molt difícil, l'hem fotut. La gent aguantant, de ben bé 40 metres. Entrem a dintre i em demanen, a la Guàrdia Civil em demana que ells el que volen és retirar els cotxes i que el que volen és que tota la via de Rambla Catalunya per on circulen quedi neta. Davant d'aquesta suspensió de l'autonomia a Catalunya, fem una crida a que avui tots els ciutadans de Catalunya es mobilitzin i vagin a aquesta concentració que s'està produint a Gran Via amb Rambla Catalunya. Per seguir sent aquest exemple de reivindicació pacífica i serena dels ciutadans de Catalunya. Ha arribat el moment de la resistència pacífica. Sabem que alguns ens volen provocar, però nosaltres demanem a tothom, i estem convençuts que ho faran, que la millor resposta és un clavell, una rosa i una papereta. Se está construyendo un relato, que es un relato que yo creo que es un relato político, pero que los jueces pues lo están, como se dice ahora, lo están comprando, ¿no? Lo están comprando sin elementos de juicio, simplemente porque como relato suena creíble. Y en ese relato te falta, para que parezca una rebelión, el decir, y tiene que haber unas protofuerzas armadas. ¿Y a quién le atribuye eso? Pues a los Mossos de Escuadra. Continuando con las comunicaciones que nos constan, a las 3 menos 5 reciben otra comunicación urgente donde le dicen que alguien está intentando entrar en el edificio. Y ustedes contestan a los 25 minutos que eso no es cierto. No nos dicen que alguien, ellos dicen que ven a través de las cámaras que se está intentando entrar en el edificio. Pero es que en la puerta hay 2 agentes de la Guardia Civil, aparte de los nuestros. Pero en la puerta por fuera no. Sí, están allí 2. No, yo creo que es fácilmente imaginable que allí no se quedan 2 guardias civiles ante 30.000 personas, que ya a las 2:30 han destrozado los vehículos policiales. Allí no había 2 guardias civiles fuera.
Sin embargo, lo que se nos dice es que los agentes de la Guardia Civil están en la puerta, pero en el lado interior, cerrando la puerta porque alguien está golpeando la puerta para entrar. ¿Eso no es cierto? No, señoría, no es cierto. Ellos interpretan a través de las cámaras que está intentando entrar gente. Se comprueba y lo que se nos dice de los mandos que están allí es que no hay ningún intento de intrusión de nadie, pero ni en ese momento ni en ningún otro. En absolut hi va haver cap altercat, però en absolut. I en tot cas segur que hi ha unes càmeres de seguretat que el jutge haurà demanat i on segur que pot comprovar que en cap moment hi va haver cap agressió contra ningú. A l'inrevés. Malgrat tota la tensió que hi havia i l'indignació, era molt festiu, molt solidari. No vaig veure situacions d'expressió de ràbia. O sigui, era això, no? Una concentració pacífica. La situació d'atac als drets i les llibertats fonamentals és tan greu que és necessari que ens mobilitzem, com de fet està fent ja la ciutadania. Per això agraïm i saludem les mobilitzacions que s'estan fent a la nostra ciutat i agraïm i saludem també el to amb el que s'estan fent aquestes mobilitzacions. Agraïm el to pacífic, el to cívic. Se castiga la rebelión en la medida en que es un alzamiento violento. Digamos que del artículo del Código Penal, la parte más importante donde dice los que con violencia se alzaren para perseguir no sé cuánto, no sé qué. El para es importante, pero lo definitivo es lo de la violencia. En toda España hay 250 catedráticos de Derecho Penal. Bueno, pues 240 opinan que no. En el caso catalán no hay la violencia que exige el Código Penal. La construcción del delito de rebelión se ha hecho después por otros motivos. Se ha hecho por motivos políticos. Es decir, permite meterlo en la cárcel, que si no habría permitido, permite un tribunal centralizado en Madrid y permite además impedir que se presenten a les eleccions. Hi havia una certa por que si algú sortia de Palau, aquest algú pogués ser detingut. I l'Oriol va decidir que hi havia d'anar perquè on acabaven d'entrar era la Conselleria d'Economia i per tant ell era el titular. Les persones que estaven detingudes eren el seu secretari general, el secretari d'Hisenda, eren a més amics personals, no? Hem entrat tots amb ell, potser l'acompanyàvem 4 o 5, va estar una bona estona conversant amb els treballadors, donant ànims, interessant-se per la situació, perquè la gent estava preocupada, neguitosa. Era un moment difícil, no? Bona tarda a tothom. Agafo, l'Oriol. Cridem a la serenitat i a la calma, però també a la fermesa y a la persistencia. Yo tengo 2 conversaciones con el presidente del Tribunal Superior de Justicia. Él me llama sobre las 4:30, a las 5 de la tarde. Llama además, me dice que está preocupado por las imágenes que está viendo. Que debemos, evidentemente, ser responsables de facilitar la salida en su momento de la comisión judicial. Hablamos con la Guardia Civil, que les vamos a pedir que nos digan la hora aproximada a la que acabará el registro, digamos. Ellos nos hablan sobre que puede ser hacia las 8:15. Pues empieza a hacer un pasillo de personas de una de las entidades que convocaba, con la previsión de que nosotros media hora antes de la salida de la comisión judicial haremos la línea policial. Estava molt clar que s'havia de treure pressió de l'espai més directament davant de la conselleria. Això s'havia pactat amb la policia, i per això es munta l'escenari a Gran Via amb Rambla Catalunya. Amb l'objectiu primer de desplaçar el focus que no estigui situat davant de la conselleria i, per altra banda, de que sigui un acte festiu. Com que la Policia Nacional no marxava, vam considerar que necessitàvem ajuda i a poc, simpatitzants militants van anar venint a fer-nos costat i la policia va retirar del davant de la porta i se'n va anar als 2 laterals. Quan ells van dir que es retiraven,
150 metres, al cap d'una estona, com el vam anar a buscar, per recuperar la interlocució i dir-li hi ha ordre o no hi ha ordre, no? Ja ens van dir que aquest comandament havia sigut rellevat i ens vam trobar amb un altre comandament amb una actitud permanentment hostil, permanentment agressiva, i el diàleg va ser impossible. Aleshores demanen l'ordre judicial. El primer jutjat segur jo diria que és el 13 i estan esperant que arribi l'ordre. Y se quedan en la puerta provocando sin tener orden judicial. Le dicen a dos abogados de la CUP, la orden está llegando, que es mentira, que es falso. No tenim cap intenció de que ens registrin al local, com us podeu imaginar. Però el que encara volem menys és que us facin mal a qualsevol de vosaltres. Per tant, resistència pacífica. I intentem no caure en cap de les provocacions, malgrat entenem que en moments així és difícil. Tot el material que tenim és material de campanya de referèndum al dret a l'autodeterminació i, per tant, és un material que necessitem per assegurar el referèndum de l'1 d'octubre i, per tant, no se l'enduran. Tot el material de campanya que teníem a la seu el vam treure per a que no ens el requisessin i el vam distribuir. Però tota una altra part, els propis veïns del carrer Casp es van oferir a guardar-lo a casa. En la CUP, que es donde están los militantes más radicales, más exaltados, la presencia policial sin permiso del juez podía haber provocado realmente un incidente de que alguien le tire una piedra y tire una botella, y la policía, en cierto modo, todo el día allí, hombre, es una cierta provocación. Hi ha moltíssima policia infiltrada que intentarà que això sigui una batalla. Nosaltres, com sempre, amb el puny alçat, amb un somriure, perquè guanyarem. Vam considerar que era el moment de posar en pràctica la resistència, desobediència civil no violenta. I acte seguit vam dir, bueno, doncs per relaxar l'ambient posem música. L'actuació judicial i el jutge pot decidir que la declaració li fa demà. Ara està en l'hora històrica. No, ha dit l'Ignasi també si volien que el Parlament Jurídic que tu i jo sí, no? Les bases. Sí, hem de veure, però no ara, jo crec que hem de veure el que... No, perquè ell m'ha dit, fem-ho ara i tal, i dic, hòstia, anem una miqueta amb calma, a les 8 mirem a veure, perquè sembla que serà el moment que hi haurà més gent, a partir de les 8, Bueno, no ho farem abans. Una força, ja arribo. Hem de guanyar temps. Per això. No, el problema és com s'acaba això. Això no tenia jo crec que ara hem de preparar una mica amb una certa tranquil·litat el treball. Sí, però després que... No, evidentment. Ei, hola! Mira, per aquí el Lluís. Hosti, Hola, aneu? Hola, com esteu? Bé, diuen que d'aquí hi ha una festa. Sí, hi ha una festa. Aguanteu, aguanteu. Gràcies. És un ambient indignat pel festiu com quasi tot el que ens passa. És com si en aquest moviment la gent hagués decidit deixar de ser súbdit i exercir la ciutadania. Ha arribat això? Sí, no? Fracàs dels vaixells a Barcelona i Tarragona. He sentit aquest matí que els havien denegat el permís, ara els han donat el permís. Fa una hora que ha arribat això. No es descarregarà. Atracats dos vaixells a Barcelona i Tarragona, però
York. El de Barcelona pot allotjar 1.000 policies. Hem entrat per primera vegada en diàleg amb la Guàrdia Civil. Ja som amics. Ells han entès perfectament la situació. Per tant, tenim marge molt més per negociar. El que hem de fer, que ara he demanat als Mossos, és garantir el cotxe. Ells poden tenir feina per un parell d'hores, possiblement. I ja han acceptat que des que ens diguin que volen sortir, pot passar una altra hora. Per tant, ara els tenim tranquils. Els he ofert aigua, menjar, m'ha dit que no poden acceptar. Tirants Bueno, això és el que hem d'anar que estem negociant. Perquè els Mossos em diuen que sí i jo els he dit que desplegar la Brimo. Sí, però ara els he demanat quanta gent va uniformada. I ara m'ho compten quanta gent va uniformada. Ara hem entrat amb bon rotllo, No, però això serà molt complicat. Per tant, ho hem de gestionar i després tenim els cotxes. Però bueno, de moment, bé, aquest de matina fatal i ara ja hem quedat per anar de canyes. Per tant, l'actitud de la gent és estar aquí de manera pacífica, però ferma. Llavors, quan acabin la feina, comunicaran que volen sortir. I llavors tothom hi posarà la millor de les voluntats, però estem parlant en aquests moments en xifres de Mossos de més de 25.000 persones. Quina estona calcules que encara pot portar? Bueno, jo crec que no ho saben, però jo crec que abans de quarts d'11... Estem aquí. Però bueno, la voluntat és que això continua sent una festa. No han acabat amb el referèndum, les urnes hi seran i les paperetes també. Per tant, el nostre objectiu és arribar a l'1 d'octubre. Ha intervingut o no? No ho sé. Jordi Cuixart ha passat. Bona tarda, no us canseu, M'he cardat el coll i... Aquí, resistint. Ja ho he vist, que estàs molt abrigat. Avui, Quan t'he vist a la roda de premsa, avui ens molt abrigat. aquí persones de totes les edats. Nacional de Joventut, Oriol Requesens, la secretària del Consell Nacional de Joventut, la Mònica Casalba, i el portaveu d'Universitats per la República. Un fort aplaudiment per tots ells. Sí, perquè no han acabat encara de fer les controles. No anem guanyant tant. El problema, jo ara no donaria cap missatge de quan s'acaba, Ells parlaran en nom dels més joves, d'aquells... Tenim en les últimes hores de Catalunya. Allà no se sent, no? Hi ha diversos intents de negociació i de mediació, sobretot d'informació. La Policia Nacional no va voler en cap moment parlar amb nosaltres. No ens donava l'ordre, però tampoc ens donava cap explicació. Una situació indicativa de la situació d'excepcionalitat en la que vivíem, no? En democràcia, un setge a una formació política sense ordre judicial és un fet molt anòmal. Eso no tiene ningún sentido policial. Luego, si no es policial, será político. ¿Cuál puede ser el sentido político? Provocar algún ataque. A no ser també que en aquell moment es deia en tàctiques policials que com hi havia molta concentració a la Conselleria d'Economia volguessin desplaçar part dels concentrats a altres llocs. El que sí que arriba a la tarda són les unitats de l'àrea bàsica policial de la zona, que òbviament es desplacen allà perquè hi ha una situació extraordinàriament anòmala. Ells interessen com a cos policial què és el que està passant. Davant de la situació d'assetjament policial que viu la nostra seu des de fa, deu fer ja 6 o 7 hores. Hem constituït un dispositiu jurídic on hi ha representades les principals entitats de defensa de drets humans de Barcelona amb l'únic objectiu d'intentar tenir una mínima informació per saber exactament què ha motivat l'assetjament policial a la nostra seu. Em vaig desplaçar fins on estava la seu de la CUP. Allà em vaig trobar el Benet Salellas. Estava organitzant un petit grup, un legal team improvisat per fer una funció de mediació amb la Policia Nacional. Hi ha hagut un comunicat de la Policia Nacional o d'algú o no? No sabem res, nosaltres no hi Només sabem que aquí hi ha la policia des de quan? De les 3. Des de 2:45. Hem vingut abans, no ens han volgut rebre i us ho he explicat en Benet. Sí. Clar, és el que tu has dit, això estan tallant la circulació aquí sense cap motiu aparent. Però clar, en tot cas deixen entrar i sortir la gent. Sí. Llavors... La llibertat, la llibertat de moviment està garantida. Vale. Llavors el tema és, més que res, la mostra de motivació.
Afortunadament no està en aquest punt. Anem a Sardenya, jo us acompanyo, vaig amb vosaltres i intento a veure si ho volíeu. No, que ens diu que si truquem a algun comandament superior de Mossos és probable que ens pugui donar la informació. Els nostres intents per recabar informació van ser infructuosos. Van deduir que havia sigut alguna cosa improvisat, jo no ho avalava al jutjat d'instrucció 13, que és el que estava fent la instrucció, perquè si no haguessin tingut l'autorització judicial, per tant no formava part del paquet, perquè si no hi haguessin entrat. És una batalla que dura 8 hores, no només al carrer, sinó també als jutjats. Com que no teníem una resposta per part de la policia, doncs el següent pas que ens semblava lògic que havíem de fer era anar al jutjat de guàrdia, explicar al jutjat de guàrdia quina era la situació, preguntar si hi havia una petició d'una ordre judicial o denunciar una actuació administrativa que a nosaltres ens semblava irregular. Es mantenen aquelles 8 hores fins quarts de 9, esperant una ordre judicial. No aconsegueixen ni en primera instància ordre judicial ni en segona instància perquè van al jutjat de guàrdia a partir de les 8 quan canvia el torn. I aleshores és quan se'ls denega l'ordre judicial, és quan es retira. En un moment determinat de la tarda, jo no sabria dir a quina hora, surto també, veig els Jordis desencaixats i em diuen hi ha armes dins els cotxes. És molt difícil d'entendre. Sí, la Guàrdia Civil no pot deixar, i és normal, no pot deixar les armes dins els cotxes. En cap cas es pot justificar que es deixi una arma sense la custòdia d'un policia o que no estigui dins d'un armer amb tota la seguretat. Pot ser o excés de confiança o alguna cosa pitjor. I per tant, hi ha aquesta teoria conspiratòria, que potser sigui certa, que tot això va ser especialment preparat d'aquesta manera perquè passessin les coses que més o menys varen passar. El que passa és que jo imagino que ells imaginaven que seria molt pitjor. Seria gravíssim pensar que deliberadament es va deixar un cotxe o cotxes de la Guàrdia Civil amb armament accessibles al públic. A la majoria de voluntaris no se'ls explica que als cotxes, com vam saber després, hi havia armes. Se'ls diu, cal moure el cordó darrere dels cotxes i cal fer baixar la gent dels cotxes. El propi Jordi en algun moment també comença a intentar que la gent baixi dels cotxes, però en tot cas és un moment de tensió amb els propis manifestants que no volen. Cuando nos enteramos del tema de las armas, una buena parte de la gestión del helicóptero es tener imagen sobre los vehículos. Otra gestión es con los propios voluntarios de la ANC, que tengan visión de los coches. Y nosotros vamos reclutando agentes de paisano con la intención de entrar y rodear los vehículos. También le puedo decir que no pudimos entrar al final todo ese tropel, digamos, de agentes para rodearlo, porque no fue posible. Porque de 12 pasamos a 20.000 y de 20.000 a 30.000, se decía antes que no se podía entrar ahí. La nit pot ser llarga, però tenim un objectiu que no l'hem d'oblidar. L'1 d'octubre votarem. Si detecteu algú que actua d'alguna manera violenta o actua d'alguna manera provocativa, intentant atacar els cossos de seguretat, no ho permeteu. Aïlleu-lo, detecteu-lo i desemmascareu-lo. Són els enemics del poble. Ens volen violents i nosaltres no en som de violents. Som un poble pacífic, un poble de pau. Gràcies pel coratge, gràcies per l'esperança, gràcies per tot el que feu. A las 8:30, que nosotros estamos haciendo ese cordón policial, empieza a retrasarse, digamos, la salida de la comisión. Guardia Civil nos pide que deben salir con los coches.
Nos transmiten que saldrán cuando acaben la secretaria judicial juntamente con los agentes de Paisano. Minutos después nos dicen que los agentes de Paisano no saldrán porque como los otros compañeros no salen, ellos se quedan ahí, que saldrá la secretaria sola. La secretaria decide que como no pueden salir todos, ella también se queda. Que alguien se puede sentir intimidado, yo lo entiendo, que tú puedes decir, veo mucha gente protestando, a mí me causa un riesgo indeterminado, pero esa intimidación no es violencia, no hay una amenaza, simplemente es una situación en la que tú tienes una percepción de riesgo que puedo entenderla, però no se parece nada a una toma de rehenes. Vaig anar a la concentració de la conselleria i quan estava allà, la gent que organitzàvem em va demanar pujar a la tarima perquè parlava amb una persona de cada espai polític. I recordo que en aquell moment sentia una remor de fons llunyana, que semblava que havia d'haver-hi una càrrega policial, era tot molt confús. Cada cop que se sent que hi ha algun aldarull o alguna cosa que fan els músics és aturar la música i posar-se així amb les mans per tal que la gent es calmi, i de fet s'aconsegueix. Podeu encomanar el silenci, els entusiastes de la porta? Hi havia un grupet més de joves que estava tot el dia allà, que estaven com més excitats. I se'ns va demanar a l'Eulàlia i a mi que ens dirigíssim a ells per intentar rebaixar una mica la tensió que hi havia a l'ambient. Tireu clavells si voleu, però sobretot tranquil·litat, no la liem, perquè la imatge que volen és que la liem. L'ànim era expressar la disconformitat amb una sèrie d'actuacions, i en aquell lloc perquè era un lloc simbòlic. Després, quan tu veus en la resolució del Llarena que allò es converteix com una estratègia intencionada d'intentar obstaculitzar la labor de la comissió judicial, clar, no s'adequa a la realitat dels fets. La realitat dels fets s'explica per raons més senzilles. En aquell moment hi havia molta indignació i la gent volia protestar. Una de las infracciones graves de la ley Mordaza, no eran muy graves, graves, que te pueden poner 1.000 euros de multa, es obstaculizar el funcionamiento de una comisión judicial. Bueno, pues en vez de una infracción grave de la ley de seguridad ciudadana, se dice, no, esto es violencia que va a subvertir el orden constitucional. Es que a lo que es el ejercicio de un derecho fundamental le está atribuyendo pues casi consecuencias penales. ¿Que eso puede derivar en otra cosa? Bueno, pues cuando derive ya veremos lo que pasa, pero no me criminalice usted la protesta en la calle, porque es algo que está en la Constitución. Es las 10 de la noche, aproximadamente, yo llamo al presidente del TSJ para decirle que finalmente no salían por decisión de ellos, digamos. Y Guardia Civil lo que nos transmite es que lo que tienen es problemas informáticos y que se puede alargar horas e incluso que pueden pasar toda la noche. Es que empezamos a desmontar la línea policial. Recibo una llamada a las 11:05 del juzgado de incidencias de Barcelona. Empieza a decirme que me ordena que saquemos mozos, digamos, a la comisión judicial que ha hecho el registro de desplazamientos. Yo le estoy explicando al juez, no es que no salgan porque no podamos, es que ellos no habían finalizado la diligencia. A mí no me diga lo que le dice la Guardia Civil. Le doy la orden de que saque a la comisión judicial. Yo le digo, bueno, señoría, habíamos empezado a desmontar el dispositivo, no hay más problema que el tiempo que tardemos en volver a montarlo. En concreto, un inspector de la unidad de mediación es el que había descubierto que conectaba el departamento a través de la segunda planta con el teatro policial. Pienso en esa opción por rapidez.
y le encargamos al inspector que está allí que se lo ofrezca a la secretaria. ¿Le parece bien salir por ahí? Es la manera más rápida. Són les 11 de la nit. Dos comandaments del cos s'adrecen a la secretària. I és el primer cop que el cos interlocuta amb aquesta persona. Ha acabado la diligencia y quiere salir, y es cuando nos dice que sí. Y le añado una cosa, ese ofrecimiento se le hace también a la Guardia Civil. Van dir que no. Ells volien sortir per la porta i volien sortir ja, i volien que hi hagués el cordó dels Mossos que implicava desallotjar la gent. La secretària judicial, quan li ofereixen la possibilitat de sortir, reacciona de manera molt normal. Chicos, els diu a la Guàrdia Civil, chicos, aquí os quedáis, me voy con los Mossos. Es disposa un grupet d'agents de paisà que a través de la segona planta de la conselleria accedeixen a un terrat i a un petit mur d'1 metre aproximadament. Entren a l'interior del teatre. Un cop acaba la funció i la gent comença a marxar, s'afegeixen a la cua de la gent que surt i se l'acompanya fins a la Gran Via. Allà l'espera un vehicle que la porta fins a la ciutat de la justícia. Jo estava fora i el Jordi Sánchez em diu la Brimo té ordre d'intervenir. Una intervenció policial davant de 40.000 persones hauria estat, catastròfica. Ens donen temps per veure si negociem amb la Guàrdia Civil. La Guàrdia Civil estava obsedida en que no podia sortir sense els cotxes, això era quelcom innegociable. I al final es decideix que l'única solució és desconvocar. Com hem de desconvocar ara? Quina alternativa donem a la gent després de tot el que ha passat avui i que està passant ara, no? I fins i tot hi va haver un moment de tensió entre el Jordi Cuixart i sobretot el Jordi Sánchez i nosaltres, perquè ell era completament intransigent, calia desconvocar i calia fer-ho immediatament. Com podem desconvocar això perquè la gent ens faci cas? Si els diem que se'n vagin sense oferir-los una expectativa, no ens faran cas. En nom de l'Assemblea i d'Òmnium i dels partits que ens representen, us demanem que avui, a les 12 de la nit, ens n'anem cap a casa. Us convoquem demà a les 12 del migdia davant del Tribunal Superior. Molta gent es volia quedar on ens volíem quedar, no? Però es va valorar les indicacions del president d'Òmnium i de l'Assemblea i la gent va marxar majoritàriament. Quan ja vam baixar de l'escenari, vam tornar a la conselleria i ens vam adonar que tot el sector de dalt de la Rambla no havia sentit el que havíem dit. Entren els dos Jordis i demanen permís per entrar als cotxes, perquè jo els dic que si no pugen allà dalt no els escoltarà ningú. I abans nosaltres hem pujat als cotxes i ens ha funcionat, agafeu el megàfon i pugeu. Els responsables de la Guàrdia Civil sabien que la maniobra que farien els Jordis estava encaminada a desconvocar. El relat que després es construeix difereix bastant del que es va parlar en el moment previ al contacte que tenen els Jordis amb la massa. D'una manera tranquil·la. Avui, en pocs moments, dissolguem aquesta convocatòria. La primera vegada que diu la paraula desconvocada, xiulada, pitada. Jordi està a la presó per la imatge del cotxe. O sigui, no hagués produït aquella imatge del cotxe, li hagués costat moltíssim més a Llarena explicar a l'opinió pública el de rebel·lió. Necessitava un recurs cinematogràfic o un recurs simbòlic com aquell per poder després justificar l'aberració jurídica que fa després.
Veus les imatges i sembla que hagi tingut un paper, aquesta escena protagonista amb tot el que va passar, que després en el cotxe s'ha convertit com una espècie del símbol que justifica la repressió i l'acusació de rebel·lió. Com si aquella imatge fos la imatge, no sé, la imatge concloent, no? De la prova de càrrec principal, quan en veritat en aquella seqüència històrica era una imatge irrellevant. Potser sí que no es va calcular prou la repercussió, però clar, hem de pensar que en aquell cotxe durant aquell dia havia pujat tothom, periodistes durant moltíssimes hores, després també manifestants, y finalmente sí, a l'última hora pujan els dos Jordis. Uno de los elementos de la rebelión es que sea un alzamiento violento. Pero es que aquí no hay ni alzamiento. Lo que se ha reinventado no es solo el concepto de violencia. El concepto de violencia es el elemento más evidente. Pero un alzamiento violento también está la palabra alzamiento. Que es un montón de gente que se levanta, un montón de gente que usa a la vez la violencia y un montón de gente que a través de la violencia quieren subvertir el orden constitucional. Deixeu que la nostra policia faci la seva feina. Per què vols que marxi? És la comitiva judicial, no en fem res d'ella. Quina raó hi ha perquè marxi? Que amb ell molta il·lusió haver de desconvocar una protesta pacífica sabent que hi havia companys del govern engarjolats que no sabíem què els hi passaria, doncs no li feia. Company, hòstia, m'hi deixo la pell com tu, t'ho prometo. Però entenia que ja estava feta la feina, que per tant havien de marxar a la comitiva judicial, que marxés i que la resta de gent se'n anés cap a casa. Un cop els dos Jordis han decidit que desconvoquen, entren per parlar amb el tinent de la Guàrdia Civil i li expliquen amb ell que donen per tancada la concentració. Dic, em podeu aguantar el cordó una estona més? I em van dir, el que tu necessitis. Doncs, escolta, aprofitem-lo perquè els treballadors de l'edifici se'n vagin cap a casa. I recordo que quan sortien la gent els aplaudia, perquè eren treballadors. Encara mantenim el cordó perquè acabi de sortir alguna gent, alguns treballadors, algú de la comitiva judicial, però tant els Jordis com els voluntaris veuen clarament que és millor que marxem perquè el sol fet que encara hi siguem incita a que els que es volen quedar que continuïn. A les 12 comença a marxar gent, a la 1 molta més gent, i va quedar la gent més abrandada. En cap moment hi ha una pèrdua de control dels vehicles. Sempre hi ha un dispositiu que el que fa és observar que ningú tingui accés a l'interior del vehicle per disposar o tenir accés a aquest tipus d'armament. I amb aquesta gent, els mateixos Mossos d'Esquadra els han de retirar amb uns, jo diria, actes de molt poca densitat de violència. Són les imatges que totes les televisions de l'Estat passen i repassen i passen i repassen com si tota la nit que ha sigut això, quan en realitat tota la gent havia marxat i eren els que havien quedat al final de tot. Els efectius de la brigada mòbil guanyen l'espai fins a arribar als vehicles. Es comprova que dins hi són les armes. Sí que es troba a faltar cartutxeria, que el día següent va ser trobada pels voltants de Montjuïc. Si a nosotros el día antes se nos dice que va a haber una operación que va a afectar a no sé cuántos sitios y con el grado de concreción que se quiera, porque cualquiera entiende que el tema puede estar en secreto. Pero hombre, prever de que va a haber en Barcelona no sé cuántos sitios, yo pienso que nosotros podíamos haber... Sí, no, pero déjeme acabar. Podíamos haber preparado muchos más equipos de orden público, tenerlos en la ciudad y, bueno, sencillamente es como nosotros planificamos nuestras operaciones. Por ejemplo, hay una actuación también ese día de la Policía Nacional en la sede de las PUB. Acaba igual, acaban rodeados los policías y no pueden tomar ya, hacer un pasillo, digamos, como está solicitando la Guardia Civil. Es arriesgado, yo no me atrevo a decirlo, pero lo lanzo como una idea posible. Quizás alguien estaba interesado en ese momento en que 50.000 personas reaccionaran a una carga de los Mossos, empezaran a tirar piedras con más contenedores y a poder decir, aquí sí que hay sedición, aquí sí hay. Tanto en la CUP como en la Consellería fue un intento de que realmente se iniciara algo parecido a un proceso sedicioso, que entonces pudiéramos decir, paralizamos el referéndum, paralizamos todo, intervenimos aquí, porque claro, aquí sí que hay una rebelión. La cultura de la desobediència civil no creu mai en la humiliació ni en la derrota dels altres, però és un dia on l'Estat perd. On l'Estat perd i l'Estat és derrotat per la fortalesa de la gent.
com va passar l'1 d'octubre, no? Aquell dia l'Estat perd des de la vessant logística, des de la vessant política, des de la vessant social, des de la vessant mediàtica, des de la vessant cibernètica, i jo crec que la pitjor derrota que té l'Estat és la derrota ètico-moral.